El 14 de juny l'hem de fer grossa. Els atacs contra la nostra llengua i l'escola catalanes han de trobar al davant un poble unit, alegre i combatiu. El dia 14 de juny, a Barcelona, tots som escola. Tenim un model d'escola bo i valorat internacionalment. Mirem de fer per defensar-lo i dignificar-lo. El dia 14 de juny és una bona ocasió per sortir al carrer i fer-ho públic. El dia 14 a Barcelona reivindiquem l'escola catalana, que sobretot és una escola de qualitat, arrelada al nostre país i a la nostra llengua i que ha de donar sortida i resposta als reptes que la societat ens demana. La meva consciència cívica me l'ha donat l'escola catalana. Tinc un fill de 6 anys i vull que creixi amb aquesta mateixa consciència cívica perquè és una eina de cohesió fonamental per al futur del nostre país.